Portem ja 4 dies caminant. Des de la preocupa de la guerra ens vam quedar sense res. Sí, jo no paro de pensar que d'aquí poc podríem estar a un lloc millor. Un lloc on tot fos por i harmonia i ens rebessin amb els braços oberts. Ja, jo també, però ara mateix només puc parar a pensar en que necessito descansar. Estic rebentada, les meves cames no poden més. Sí, tens raó, potser seria bona idea parar a descansar. Ja portem molta estona descansant, no seria millor tornar al camí? Sí. Oh, mireu! Un riu! Podem construir una barca i anar remant fins a la frontera. Sí, bona idea! Així mentre que avancem podem descansar. Ha quedat perfecte. Doncs va, tots damunt d'ella. Una serp! No! Han mort tots els familiars que teníem! Ei, mira! Hem arribat a terra! Ostres, és veritat! Doncs baixem-hi! Ho sento, no podeu passar. Us podeu anar, ja som fora nosaltres. Ara mateix el que us podem oferir és un refugi on us portarem menjar i aigua. Anem. Moltes gràcies. Us devem la vida. No fa falta que ens doneu res, tranquil.